I tot això ho expliquem avui, que és 27 de març, Dia Mundial del Teatre. La UNESCO el va decretar fa 56 anys. S'han fet diverses activitats a casa nostra, des d'una ruta amb autobús pels diversos teatres, a conferències, passant també per la celebració de la 19a gala dels Premis de la Crítica Teatral que s'està fent en aquest moment. Amb qui ets guardonat, Jordi, bona nit. Bona nit, Josep. Marta Angelat ha estat la guanyadora del Premi a Millor Actriu per l'obra Davant la jubilació, precisament una peça que també ha guanyat el Premi a Millor Obra de la temporada. Lluís Pasqual ha guanyat el Premi a Millor Director per l'obra Teatro con Eduardo i Lluís Omar ha fet el mateix per la categoria de Millor Actor per l'obra El professor Bernhardi. Hi ha hagut també un guardó específic a la carrera teatral per a Imma Colomé. Escaramuix ha guanyat el Millor Musical i també l'obra Infàmia s'han dut 2 premis, Millor Text i també Millor Actriu Secundària. Aquesta és una de les poques trobades que es fan per a que el món teatral i els crítics es trobin i parlin sobre el futur d'aquest gènere, el teatre. Que es fixin que la gent necessita teatre i, per tant, que el teatre s'ha de protegir com es protegeixen tantes coses. És un tant per cent molt petit de gent que es pot guanyar la vida fent d'actor. I això és una mica trist. Perquè tots plegats, sobretot els que el fem, no deixem mai de perseguir l'excel·lència.